Hola, amants de l'art digital. Antoni Muntades va néixer a Barcelona l'any 1942 i viu i treballa a Nova York des del 1971. Va estudiar a l'Escola d'Enginyers Industrials de Barcelona. Ha donat classes, entre d'altres, a la Universitat de Califòrnia, San Diego, a l'Escola de Belles Arts de Bordeus, al Center for Advanced Visual Studies del MIT, a l'Escola Nacional de Belles Arts de París i a la Universitat de São Paulo. Ha rebut premis i beques de les fundacions Rockefeller i Guggenheim, del National Endowment for the Arts als Estats Units i del Centre Nacional d'Arts Plàstiques a França. Ha estat artista resident a Rochester, als Estats Units, a Banff, al Canadà, a Sydney, a Austràlia. Les seves obres s'han exposat a les Bienals de París, de Venècia, de São Paulo, a Lyon, a la Documenta de Kassel, al MoMA, al Whitney i al Guggenheim de Nova York, entre d'altres. Donem aquesta informació perquè el currículum dels artistes digitals sol diferir molt del currículum dels artistes analògics. Des dels anys 70 s'interessa pels fenòmens socials i informacionals, així com per la descentralització cultural. A través de la performance, de les instal·lacions i de les noves tecnologies, critica sobretot els usos abusius, així com els mecanismes complexos i subversius dels mass media. Generalment, els seus projectes es recolzen en construccions arquitectòniques, com ara sales de reunió, estadis o llocs d'habitatge privats o públics. Des del 1993, reflexiona essencialment sobre l'estructura interna de la xarxa. Des que el 1971 va optar per dedicar-se a l'art i va escollir com a tècnica el vídeo, Muntades ha esdevingut un artista sociòleg, perquè en totes les seves creacions hi ha l'estudi de la comunicació humana en diferents àmbits. Els seus primers vídeos eren experiments cinematogràfics a partir del cos. Als anys 70 va elaborar el concepte de paisatge mediàtic com a crítica sistemàtica a la falsa objectivitat dels mitjans de comunicació. Es tractava de collages elaborats en diferents emissions televisives amb els que va desmitificar els eslògans i els missatges polítics. Va fer palès el desmantellament del poder i del seu joc als anys 80, quan, en una instal·lació que va anomenar The Boardroom del 1987, va reproduir la sala d'un consell i en els seus murs va penjar fotografies de líders religiosos, en la boca dels quals va col·locar un mínim televisor que reproduïa incansablement imatges d'aquell temps. Amb això, volia denunciar la relació d'aquesta espiritualitat amb l'àmbit polític i econòmic. Considerat el pare del net art espanyol, Muntades és un traductor en imatges del que passa en el món contemporani i mostra una obsessió pels mitjans de comunicació i la publicitat. Utilitza la xarxa com a instrument de crítica social i com a mitjà per recollir les aportacions dels seus usuaris per reconstruir una història no oficial. Durant els darrers 25 anys, ha centrat la seva obra en el que ell anomena el paisatge dels media, en l'anàlisi que fa dels temes culturals, socials i polítics. Sovint, els crítics es refereixen a ell com a sociòleg, perquè analitza amb les seves instal·lacions la realitat dels mitjans de comunicació i ens porta a reflexionar-hi a través del seu treball. A més del suport web, Muntades utilitza el vídeo, la fotografia, la tipografia, el so i les instal·lacions arquitectòniques i interactives. El treball de Muntades presenta una tendència a evitar l'intimisme, la subjectivitat, el punt de vista personal,
la manifestació de l'estil individual, és a dir, tot allò que tradicionalment associem al treball de l'artista. La interpretació crítica de Muntadas es troba en les fronteres de l'art i la ciència i manté alhora el seu estatus estètic en la decisió d'articular únicament elements sensibles, objectes, imatges, espais, son, sorolls, en lloc del discurs lògic que habitualment es vincula amb el discurs de la ciència. També hi ha una tendència en l'obra de Muntadas de reciclar materials audiovisuals mitjançant la construcció de nous enunciats a partir de materials que es troben en circulació. En aquest sentit, recupera la gran tradició de l'art contemporani que comença amb els ready-mades de Duchamp i continua amb el reaprofitament dels objectes industrials del dadaisme. La contribució de Muntadas està en el fet de col·locar tota aquesta poètica del reciclatge al servei d'una investigació sistemàtica sobre la manera en què s'organitzen les formes del poder en el món contemporani. El 1994, any de la primera versió del Netscape, neix The File Room, que té com a objectiu de fer una crítica social per mitjà de la xarxa a la censura cultural al món. L'origen d'aquesta iniciativa es remunta a un encàrrec que va rebre l'autor de Televisió Espanyola l'any 1985 per al programa Metrópolis. Muntadas va proposar un reportatge sobre la televisió espanyola, titulat TVE Primer Intent, fet a partir de material d'arxiu de l'època del general Franco, quan Televisió Espanyola era l'única emissora televisiva i de registres de la seva situació actual. La recerca va ser llarga i, finalment, va poder comprimir més de 2 anys de feina en prop de 40 minuts. Però les imatges van causar un cert descontentament entre els qui produïen el programa i resten inèdites perquè el reportatge no es va arribar a emetre mai. Muntadas va presentar igualment la seva obra com una reacció a les controvèrsies polítiques i culturals als Estats Units amb casos com el de Robert Mapplethorpe i Andrea Serrano. Amb aquest incident i en el context específic de les limitacions d'internet, Muntadas va crear The File Room, una de les seves obres més ambicioses pel que fa a la seva dimensió, potser només comparable a Between the Frames, centrada en el tema de la censura artística. Contràriament a les instal·lacions anteriors d'Antoni Muntadas, com per exemple The Bar Room o The Stadium, considerades tancades, The File Room va ser, des de l'inici, pensada com una obra oberta i infinita. L'artista va aconseguir mantenir el seu lloc web constantment accessible a internet, primer gràcies a la galeria de la Randolph Street del 1994 al 1999 al servidor de la Universitat d'Illinois a Chicago i després gràcies al Media Channel One World Project i finalment gràcies a la National Coalition Against Censorship des del 2001. L'obra va ser sobretot presentada a Europa de l'Est, on la censura va ser particularment activa, a Leipzig durant la Mediambientale 94 i al Centre d'Art Contemporani Soros de Bucarest. La instal·lació, concebuda per Muntadas, ja no existeix. La Randolph Street Gallery de Chicago, productora de l'obra, va vendre els fitxers numerats que componen la instal·lació presentada als seus locals. The File Room va ser una de les primeres ciberobres a ser creada per a la xarxa. Per tal de no desestabilitzar massa els visitants, encara neòfics pel que fa a aquest protocol, Muntadas va posar a punt una instal·lació particular, traient essencialment profit del vocabulari formal del minimal art a la petita sala sense finestres del Centre Cultural de Chicago, una antiga biblioteca pública reconvertida en galeria d'exposicions.
Veient el fabulós desenvolupament de la xarxa a les llars familiars, l'artista va decidir no presentar més aquesta instal·lació a les institucions. El dispositiu convidava l'espectador a reconstruir mentalment l'entorn d'una sala d'arxius. Des del sòl al sostre, els murs estaven amagats per mobles d'arxivadors metàl·lics, negres i numerats, 138 en total. L'habitació estava dèbilment il·luminada amb només dues petites làmpades que produïen una atmosfera típicament kafkiana. Al primer cop d'ull, ens adonàvem que l'ambient abocava alhora la memòria col·lectiva i una opressió fortament marcada. Hi havia 8 ordinadors distribuïts per l'habitació. 7 estaven col·locats en taquilles buides i permetien formular una demanda. El 8è, damunt d'una taula, servia per entrar noves dades. La interfície d'aquest indret és particularment didàctica. Va ser concebuda per a ser accessible a un públic molt heterogeni, joves, persones grans, etc., que majoritàriament al 1994 mai no havia tingut una experiència amb un ordinador. Es van haver de crear pantalles específiques per a facilitar la interacció amb els usuaris i explicar com dirigir-se al si dels arxius. The File Room constava de dues parts. D'una banda, una instal·lació destinada a exhibir-se en espais físics, i de l'altra, un arxiu a la xarxa que s'estructurava com una base de dades comunitària sobre els casos de censura cultural en el món i que permetia tant l'accés a la base de dades com la introducció de noves informacions per part dels visitants, així com la seva participació en un fòrum de discussió. A The File Room s'hi emmagatzemen dades sobre la censura en l'art a tot el món i a totes les èpoques. Era com una mena d'enciclopèdia evolutiva de la censura. Aquesta obra és important pel seu tema i el seu contingut, que ens recorda que la llibertat d'expressió és una conquesta molt recent, fràgil i sempre amenaçada. En ubicar-se sobre un suport que suposadament encarna la lliure circulació de la informació, és a dir, internet, i en demostrar per això mateix l'existència d'aquesta llibertat, ens suggereix que la qüestió de la censura no és patrimoni d'un temps passat o d'un lloc forçosament llunyà, perquè la censura està en vigor arreu, en tots els temps, dominis i suports. L'obra indicava discretament que la mateixa xarxa és un objectiu de poder que amenaça controlar aquest paradís de la circulació que vol ser. També l'obra és important perquè qüestiona les fronteres entre art i no art, entre art i sociologia de l'art. En fer-ho, el paper de l'artista es veu transformat en el de mediador, editor o educador. The File Room era una base de dades sobre la censura cultural al món que es podia consultar mitjançant 4 criteris. L'època, des del segle XV fins a l'actualitat, el lloc, els diferents països del món, els suports, com ara la pintura, l'escultura, els films, la literatura, etc., i la naturalesa de la censura, religiosa, política, cívica, entre d'altres. Les xarxes electròniques són considerades mitjans de democràcia i de lliure circulació de la informació, però són objecte de batalles pel que fa al seu control eventual. La llibertat de pensament es reconeix com un dels drets de l'ésser humà, però l'art ha estat sovint censurat i constret. En aquesta obra d'Antoni Muntades, la censura és precisament el tema que aplega els múltiples fets descrits pels afectats a fi de conscienciar els usuaris. Aquest projecte tenia, com hem dit, dues parts. D'una banda, una instal·lació física i de l'altra, l'accés per mitjà del web.
Era, doncs, un arxiu que s'anava incrementant a mesura que els internautes hi participaven, aportant-hi nous casos de censura arreu del món, i era, alhora, un espai obert al debat, a la reflexió, ja no només adreçat a aquelles persones que han estat censurades, sinó també als internautes que tenien curiositat per navegar pels milers d'arxius que tenen com a tema la censura i els seus mitjans, amb la finalitat de realitzar un projecte autocrític i reflexiu sense censures, aprofitant la llibertat que donava actualment la xarxa. L'accés físic a aquest arxiu era possible al Centre Cultural de Chicago pel seu passat com a biblioteca. L'accés virtual es feia per mitjà de la web, en la pàgina principal de la qual apareix una fotografia d'antics arxius metàl·lics, amb un mapamundi al del centre. Només hi ha una breu explicació i un enllaç a la National Coalition Against Censorship. L'internauta havia d'obrir el fitxer per poder comprovar el tipus de documentació que hi contenia i adonar-se del seu volum. El conjunt de la instal·lació disposava d'un arxiu informàtic sobre la censura cultural que permetia tant l'accés a la base de dades en l'espai real de la instal·lació com la introducció de noves informacions per part del públic o dels usuaris i també la seva participació, com hem dit, en un fòrum de discussió en línia sobre el tema en qüestió. El lloc web funcionava amb el mecanisme i l'estètica d'un arxiu i explorava formes alternatives de recopilació, processament i distribució per a estimular el diàleg i el debat entorn de temes polèmics. La seva interfície era estàndard. No pretenia experimentar amb el llenguatge visual i les interfícies de la xarxa, sinó que la transmissió d'informació sobre les obres censurades era l'objectiu central. Tota la part estètica estava pensada per a facilitar aquesta faceta transmissora. A més de donar diverses definicions de censura, bibliografia i enllaços a altres llocs web relacionats amb el tema, l'espai incluïa casos de totes les tipologies. El menú principal dels arxius dividia els testimonis segons l'àmbit, la data, el lloc i el tema. Els mitjans censurats que comprenia el projecte són els següents: el periodisme, la comunitat digital, el disseny de modes, la literatura, la imatge en moviment, les arts escèniques, l'opinió personal, els mitjans impresos, l'art públic, el discurs públic i les arts visuals. De cada cas, apareixia una fitxa completa amb dates, enllaços, noms dels involucrats, etc. Podíem accedir tant a casos de censura del segle XVIII com a casos actuals, o bé acotar la recerca en camps concrets com la música o la televisió. Quan consultàvem un cas, obteníem informació resumida però concisa i clara tant dels involucrats com de la causa de la censura, així com de la resolució de l'expedient. Descobríem censures a obres literàries, a quadres, a pel·lícules, a sèries de televisió, etc. S'hi incloïen situacions que van passar desapercebudes en la història oficial i també casos de personatges famosos. A banda del cas del propi Muntades que hem comentat amb la televisió espanyola, hi trobem també els casos de personatges tan coneguts com el del Tròpic de Càncer d'Henry Miller, el de Baudelaire, de Gabriel García Márquez, de Federico García Lorca, de Simon & Garfunkel o del Rolling Stone, obligats a canviar la lletra d'una cançó en la seva actuació al show de Sullivan, Let's Spend the Night Together, Passem la nit junts, que fou substituït per un insípid Let's Spend Some Time Together, Passem una estona junts. The File Room ens proporcionava un qüestionari que podíem omplir explicant el nostre cas particular de censura. Aquest arxiu virtual
esdevenia així una obra en construcció permanent. Per consultar la base de dades, l'internauta només havia de fer clic sobre el botó Archive of Cases del menú principal. Aleshores, accedia a una pàgina que oferia, d'una manera molt senzilla d'entendre, diferents possibilitats de cerca. Només calia entrar una paraula clau o seleccionar una categoria. Per exemple, un lloc, un continent, una època, per exemple, de zero als nostres dies, la base per a la censura, sexualitat, nuesa o llenguatge massa explícits o incorrectes, raó política, social, econòmica, racial, religiosa, o una categoria d'obra, arts visuals, arts escènics, cinema, edició, televisió, ràdio, mitjans de comunicació electrònics, converses públiques, opinió personal, publicitat. Una vegada ratificada la cerca, el lector tenia accés a totes les informacions compilades prèviament. A cada fitxa s'hi indicava el nom del censurat, individu, organització o cos, el nom del censor, la data, el lloc, el tipus d'obra, les característiques de les obres qüestionades, a títols, etc., les mesures preses, les conseqüències i les fonts bibliogràfiques. També hi havia accés a una multitud d'imatges prohibides. Entre les cerques que més sovintejaven podem citar la fàtua contra els versicles satànics de Salman Rushdie, la prohibició de la difusió de la llista de Schindler a Jordània o el boicot cultural de nombrosos diaris a Cuba. The File Room ha estat produïda per un artista i no ha de ser considerada com una simple enciclopèdia o biblioteca. En efecte, aquesta obra ens proposava mètodes alternatius en el tractament de la informació. Els 450 primers casos de censura els van trobar i els van entrar a la base de dades estudiants de Chicago, Nova York i París. Després, l'artista i la National Coalition Against Censorship van anar enriquint constantment l'obra i, sobretot, van comptar amb la participació del públic. Si en algun cas l'internauta no podia sostreure una informació, li era permès enriquir la base afegint o precisant dades. En tenia prou amb omplir un formulari en línia per adquirir l'estatut d'autor i reflectir així les seves opinions. Les preguntes del qüestionari havien estat pensades de manera prou oberta per permetre que els internautes expressessin el que caracteritza, segons ells, l'acte de censura cultural. L'artista volia que les persones connectades responguessin cada pregunta amb la major cura possible per tal de crear fitxes individuals precises. Com la pròpia censura, The File Room ocupava un espai virtual i indeterminat amb possibilitat d'actualització en determinades circumstàncies. Perquè és possible veure les conseqüències de la censura, fins i tot determinar qui l'executa, però mai és possible determinar on es genera. Si algun dia arriba la censura a internet, mai sabrem des d'on s'exercirà, ja que tampoc sabem on es genera la pròpia xarxa ni qui la governa. Amb The File Room, aquells als qui alguna vegada se'ls va prohibir expressar-se accedien per fi a la paraula, abandonaven la perifèria i el silenci per ocupar el seu lloc en el centre d'un debat sobre el veritable abast de les seves obres. Hi ha també un altre element que fa d'internet el mitjà més adequat per a aquesta obra, la possibilitat de disposar d'un suport permanentment obert. Perquè, com el mateix Muntades ha assenyalat alguna vegada, The File Room no podia haver-se realitzat en un llibre o en vídeo. De la mateixa manera que l'origen de la censura és indeterminat, tampoc és possible preveure'n la fi. En aquest sentit, allò que ens diu The File Room no és que la censura és un cas arxivable, sinó que sempre és possible obrir un altre arxiu.
Aquesta obra esdevingué l'arxiu més extens sobre la censura del món, de manera que s'ha constituït en un servei de caràcter social que no només afronta el tema de la censura a l'art, sinó la censura a la informació i al coneixement en general. Un dels principals objectius del projecte era el d'encoratjar les persones a reflexionar sobre el que és la censura a la vida quotidiana, per exemple, la prohibició d'exposar obres amb gent de color, els oblits intencionals d'informació, la restricció i fins i tot la supressió de les llibertats de premsa. En el moment de penjar al lloc web, Muntadas va fer sovint referència als Estats Units, al seu país d'adopció, on, en els anys 80, a causa del clima social i polític, nombroses obres van ser sostretes de la mirada del públic americà. La censura intel·lectual és de vegades molt difícil de percebre. No es manifesta sempre sota la forma d'un autodefé. Un dels aspectes a destacar de l'obra és que proposava un mètode intel·ligent de desarticular els discursos del poder i els seus intents per controlar el flux d'informació a internet. Internet, doncs, és aprofitat com una eina efectiva d'acció social, però on pot circular massivament un sentit crític dels valors i de les pràctiques institucionals de les telecomunicacions, així com de la seva influència sobre els processos culturals. Malgrat el seu funcionalisme estètic, The Fire Room era un autèntic projecte d'art en xarxa, perquè, en lloc de quedar-se en la superfície dels efectes visuals cibernètics i les estructures 3D, prenia com a nucli l'essència d'allò que és internet, un espai col·lectiu de creació i de participació. The Fire Room va dissenyar un espai democràtic en el qual es podia discutir lliurement sobre la natura i les funcions de l'art i de la cultura.